Quan vam començar amb aquest grup fa aproximadament un any, vam creure que era molt important primer situar el grup de validadors i empoderar-los i explicar-los de què anava el projecte. Així que les primeres setmanes doncs, les vam dedicar a fer formació sobre lectura fàcil i accessibilitat cognitiva perquè ells ho fessin seu. Quan ja vam tenir la formació feta és quan vam començar a assumir encàrrecs i vam començar a donar-li una mica de sentit al projecte i a començar doncs, a treballar amb l'equip i amb tot allò que havíem après. A través de les bibliotecàries ens va arribar la demanda de fer una formació en lectura fàcil i a partir d'aquí va ser quan nosaltres, amb el grup de validadors, vam preparar a una formació per a les bibliotecàries del Bages. Al cap d'unes setmanes vam fer la formació, bueno, més ben dit, el grup de validadors va fer la formació i els vam donar diferents tips i consells per que la biblioteca sigui més accessible, sobretot en lectura fàcil, en tema cartells i tema indicacions. L'experiència de fer la formació a les bibliotecàries va ser molt divertit, molt enriquidor. Ho vam preparar tots nosaltres. Jo estava molt nerviosa, però m'ho vaig passar molt bé i va ser una bona experiència. Una de les raons de ser de la biblioteca és donar servei a la comunitat i dintre d'aquests serveis fa uns 8-9 anys se'ns va plantejar des d'Empans de que els oferíssim un club de lectura fàcil. Ho vam agafar amb una mica de precaució, però al llarg dels anys ens hem anat coneixent, hem anat coneixent aquesta diversitat, aquesta comunitat, i ens demanàvem si realment els estàvem donant tot el que els hi podíem donar. Amb coses tan òbvies o tan que se'ns escapen del dia a dia com pot ser un cartell. Doncs a partir d'aquí els hi vam demanar que ens corregissin un cartell i que l'adaptessin, que ens el validessin, que l'adaptessin a la lectura fàcil, ja no només perquè fos accessible amb ells, sinó perquè fos accessible a tota la comunitat. Perquè tenia lletres molt tortes, o una a dalt, una altra a baix, una altra amb dibuixets una mica... I els colors no combinaven bé, feien que la gent que, per exemple, té problemes de visió, doncs no els pugui llegir bé. Ells mateixos van ser els que ens van fer la formació, ells mateixos van ser els que ens van dir aquí això sí, això no, aquesta lletra sí, aquesta lletra no, aquest color, aquesta disposició. Com a projectes per l'any vinent, per donar com continuïtat a aquesta xarxa que hem creat amb les bibliotecàries, farem com un enfoc a seguir fent aquestes formacions, seguint també amb el tema de lectura fàcil, però també donar-li importància als entorns, als accessos, a la vida a la biblioteca en si. I a partir d'aquí, doncs, el que vagi sorgint per poder treballar amb aquest col·lectiu i per poder treballar amb tota aquesta comunitat a la que donem servei, que és tan diversa.